Benvingudes i benvinguts als videotutorials que estem organitzant per a la plataforma Aules. A continuació anem a explicar-vos una funció interessant que és la d'incloure rúbriques d'avaluació dins d'una tasca. Com ja havíem vist en aquest tema, la creació d'una tasca era molt senzilla. Ja teníem la tasca creada, aleshores per a crear una rúbrica en la tasca simplement hem de punxar dins de l'opció de tasca que tenim seleccionada i en l'opció de tasca anar-nos-en a editar paràmetres de la tasca. Estem dins dels paràmetres generals de la tasca i tenim una opció ací que és qualificació. La qualificació per defecte és una puntuació, però si volem que l'alumne sàpiga en què se l'està avaluant exactament, el que posarem serà així, en compte de qualificació senzilla, el que farem serà utilitzar l'opció de rúbrica. Una vegada tinc l'opció de rúbrica, guardo els camps i torno al curs. Si estic així, estic en el curs, per tant no és on hauria d'estar per a poder organitzar la rúbrica, me'n vaig a tasca de prova altra vegada i dins de la tasca de prova, en qualificació avançada, m'apareix definir la rúbrica. Per a definir la rúbrica és molt senzill, li poso rúbrica d'avaluació per a l'alumnat, una xicoteta descripció en la que dic que és una rúbrica sàpiga que se'ls avalua. L'ortografia és important. I així ja tenim unes opcions molt senzilles per afegir. Aleshores, si volem afegir un nivell, significa que haurem de pujar-la, o sigui, haurem de posar més punts per avaluar, i si afegim un criteri haurem d'afegir una columna més. Després veurem com queda, però ara mateixa, per anar ràpid, posarem així primer el criteri, per exemple, entrega, i així posarem presentació, per posar dos casos molt senzills que solen utilitzar sempre. Ja tindria la rúbrica preparada, guardar la rúbrica i fer-la efectiva, i en el moment en el que l'alumne, ara anem a canviar el rol a l'alumne per a que ho pugueu veure, quan l'alumne entrarà dins de la tasca li apareixeria la rúbrica en la que eixiria què és el que se li avalua en aquesta tasca concretament. És molt senzill d'utilitzar, és molt fàcil de configurar i a més és una ferramenta molt útil per a l'avaluació. Fins ací aquest videotutorial, sabeu ja on consultar i on veure tot el que faci falta. Ens veiem en futurs videotutorials.